Hola Pere, com estàs? Hola, molt bé. Quants anys portes treballant a l'escola? A l'escola porto treballant 18 o 19 anys, però primer només estava a la piscina i com a mestre d'educació física des de fa 3 anys. Què vas estudiar i a on? Jo vaig estudiar INEF a Barcelona. I, bueno, més o menys quan tenies la nostra edat, sabies a què et volies dedicar o...? Sí, quan tenia la vostra edat sí, ja. Sabia que volia fer INEF, que era el que em quadrava més amb el que era jo i amb el tipus de feina que volia més endavant, que era algo que no fos estar gaire assentat. A quina branca d'edat ensenyes? Ensenyo educació infantil a la piscina, primària i secundària. Quines són les teves aficions? Quines són les meves aficions? Doncs estar amb els meus fills i bàsicament fer esport. I t'ha agradat l'esport des de sempre o des d'alguna edat en concret? Des de sempre. Sempre he sigut un nen molt mogut, o era un nen molt mogut, i l'esport m'ha ajudat molt a... I quin és l'esport que més t'agradava practicar? Abans el futbol, i després ha anat variant. A córrer, anar amb bici, patinar, una mica de tot. Quin és l'esport que més t'agrada ensenyar? El rugby, jo crec. Quins són els teus primers dies a l'escola? A l'escola com a alumne o a l'escola com a mestre? Com a mestre. Quan vaig entrar a la fent de monitor de piscina, pues va estar molt bé, la veritat. Sempre m'ho passava molt bé treballant amb nens i treballant a la piscina. I després, quan vaig entrar com a mestre, tot i ser la mateixa escola, em va costar una mica el canvi perquè és molt diferent estar a la piscina que estar de mestre, perquè és difícil fer de mestre i a més amb una assignatura tan moguda com educació física. Però la veritat és que estic supercontent. Què més t'agrada de la teva professió i el que menys? El que més m'agrada el contacte amb els nens, perquè, amb els nens o amb els adolescents, perquè realment jo m'ho passo bé amb ells i m'agrada treballar i ensenyar coses i que alguna de les coses que puguis arribar a explicar doncs serveixi per educar. Quan eres petit, més petit que l'hem estat, quan ets un nen, què és el que més t'agrada fer, al principi? Jugar a futbol i patinar. Sempre, futbol. Futbol, sempre. Mai has fet ni bàsquet, ni tenis... No. De fet, jo era un nen insuportable a les classes d'educació física perquè només volia jugar a futbol. O sigui, ara seria una tortura per mi mateix si em trobés un com jo, que només volen futbol, pilota i jugar i... Quines metes has aconseguit a la teva, a la teva vida, a la teva professió i quines t'agradaria complir en un futur? Què he aconseguit? Doncs... els meus fills, la meva família, estic molt content. I a nivell personal estic molt content de ser mestre. Estic molt content de treballar i de sentir-me còmode a l'escola i de sentir-me còmode amb els nens i amb els adolescents en general. I després, què m'agradaria aconseguir? Sempre crec que és molt important tenir temps lliure. Temps per dedicar-te a tu, a part de la teva feina, per dedicar-li a la família i per dedicar-te a tu mateix. I llavors, l'objectiu seria poder disposar que ja el disposo de temps lliure i estic content. Quines diferències creus que hi ha entre fer classe a nens de batxillerat o a infantil? Hi ha moltes diferències. Hi ha coses que són molt, molt més positives i coses que són una mica més negatives, no? Com a coses positives amb els nens de primària, per exemple, és que són molt entusiastes, tenen moltes ganes de fer coses, són molt moguts i llavors això està molt bé. Necessiten molt l'educació física i trobo que és una gran cosa que puguin fer-ne a l'escola. Amb coses positives de treballar amb adolescents o amb gent de la vostra edat, d'ESO i batxillerat. El batxillerat, sobretot, ja es nota molt més que sou més madurs, sou més serios i enteneu, com que ja no és algo que sigui obligatori, tots els que esteu fent batxillerat generalment teniu clar
que aneu a fer una feina, a aprendre alguna cosa, a treure una nota i a esforçar-vos. I llavors, bueno, això a vegades és, marca una diferència perquè quan tens a la vista un objectiu, que és el que vols aconseguir, és més fàcil. És més fàcil centrar-te i estar per la feina, i fer bé la feina. I, bueno, la veritat és que és molt diferent, però les dues coses són molt gratificants. Vale, doncs ja estaria. Sí? Perfecte, sí. Vale.